Hola, bona vesprada. Jo sóc Dominic Keown, el catedràtic d'Estudis Catalans de la Universitat de Cambridge. I segons la tradició, la disciplina de la filologia tenia dos vessants. En primer lloc, la llengua com a estudi particular, és a dir, la lingüística amb la fonètica, sintaxis, lexis, gramàtica, etc. I per l'altre costat, hi havia la llengua com a exercici creatiu de comunicació, altrament dit, la literatura. En aquest segle, tanmateix, s'hi ha incorporat un altre element, que són les arts visuals i, en particular, el cinema. Ara, potser, el cinema seria el factor més important de tot aquest espectre d'estudis en les facultats anglòfones. La relació del cinema amb la literatura és evident. Moltes pel·lícules tenen la seva inspiració en novel·les, obres de teatre, fins i tot en poemes. I això és el cas del film que voldria passar a comentar avui, que és d'una novel·la de Ferran Torrent, L'illa de l'holandès. Donada l'estretor d'aquesta relació entre literatura i cinema, existeix una coincidència força similar entre la nostra manera d'acostament i recepció de les dues formes de creació. Anàlisi, per exemple, de narració, tema, diàleg, caracterització, etc. Però el cinema també té els seus criteris propis. La classificació general, per exemple, juga un paper molt més destacat pel que fa a la nostra apreciació del cinema i té un nom tan especial en anglès que gastem la paraula francesa per honorar els grans teòrics francesos del segle passat, és a dir, genre o gènere de pel·lícula. Aquesta classificació és tan important perquè quan parlem d'una pel·lícula gairebé sempre comencem destacant el gènere. La Guerra de les Galàxies, per exemple, és una pel·lícula d'aventures. El Padrino és una pel·lícula de gàngsters. James Bond és una pel·lícula d'espies. I això demostra que gairebé sempre, i sense pensar-hi, tots coneixem aquesta manera essencial d'entendre la creació cinematogràfica. Tot i amb això, la seva importància no acaba així. Podem referir-nos també a subgèneres i fer combinacions de gèneres per explicar millor la natura d'una pel·lícula. Fet i fet, aquestes barreges de gèneres poden resultar força innovadores i serà en aquest camp on podrem apreciar l'originalitat de la pel·lícula que comentem. El nostre film, per exemple, pertany a dos gèneres sorprenents. En primer lloc, és un assaig d'aventures. I el subgènere seria el del, com diem en anglès, outlaws, els fora de la llei, els foragitats. Ara bé, el subgènere dels foragitats o dels outlaws té una tradició força llarga. Podem pensar, per exemple, en Robin Hood. Tota una sèrie de pel·lícules s'han fet sobre aquest tema. Un altre exemple seria el tema dels pirates. Podem continuar pensant en els gàngsters que són també fora de la llei, o en el western, per exemple,
hi ha el xèrif, el símbol de la llei, i els outlaws mateixos, els que roben els bancs, etc. Curiosament, en aquestes pel·lícules, moltes vegades, els dolents de la pel·lícula, els que roben els bancs, els foragitats com Robin Hood, realment són els bons. I són els que imposen la llei, els sheriffs, el sheriff of Nottingham, per exemple, en el cas de Robin Hood, o els policies, que realment són els dolents. Generalment, el cinema gasta aquesta estratègia d'inventar-se uns bons que són realment dolents, i al revés, per a criticar algun tema clau social. És una ficció, evidentment, però reflecteix algun problema ètic o moral de la societat de la qual emana. Consistent en la tècnica de combinar i barrejar gèneres, en aquesta pel·lícula d'aventures hi hem de sobreposar un altre gènere o subgènere que s'està fent molt de moda darrerament. Em referisc al gènere del cinema ecològic, la defensa i protecció del medi ambient. I no cal dir que aquest cinema té una rellevància destacada per la gent que viu en els països de parla catalana, perquè aquí és on tenim una eclosió, històricament parlant, de la indústria del turisme. El turisme és bo per la font de riquesa i treball que du. Tanmateix, els perills que comporta també són evidents en la destrucció del paisatge que pot implicar la seva expansió sense control. I aquesta pel·lícula explora aquest tema per mitjà d'una combinació interessant i divertida del gènere d'aventures i de cine ecològic. Comencem, primer de tot, amb una sinopsi. El protagonista, Lluís Dalmau, és un jove professor universitari que, per les seves activitats antifranquistes, queda exiliat a la illa de Formentera. I en aquest moment, l'illa es debat entre encaixar la construcció d'una urbanització turística en capital estranger, o bé trobar la manera d'evitar que els tanquin la indústria salinera de tota la vida. Dalmau, enganxat per l'illa i la seva gent, renuncia, doncs, als seus companys d'abans i se dedica totalment a salvar la illa tal com està. Qui són els altres personatges que lluiten per la preservació de la illa? El doctor Ferrús és també un represaliat que està a la illa i que lidera aquesta resistència al desenvolupament turístic. Però dos personatges claus serien dos lladres, dos que roben bancs, boixadors, tancat en una presó a França, i el seu company, Patrice, el belga, i suposem que el belga és realment l'holandès del títol, que estimen i admiren la illa i volen conservar la seva essència. Amb el seu botí se salvarà la illa. Ara bé, com tots sabem, els outlaws, els fora de la llei, sempre tenen
un interès sentimental. I el paper de la dona és fonamental en aquest cas. Normalment, la dona és una associada del seu home i els dos s'ajunten en la defensa de la seva causa. Podem pensar, per exemple, en Robin Hood i la seva estimada Maid Marian. En el cas de la nostra pel·lícula, tanmateix, això no passa. La dona és més aviat problemàtica. Els que defensen la illa són exclusivament homes. De fet, la dona és una distracció del propòsit de la protecció del medi ambient. Els meus estudiants aquí han protestat que això demostra un cert sexisme. S'ha de dir que els defensors de la illa formen un grup homosocial reservat exclusivament per homes. I, evidentment, això és criticable. Però també podem dir que les dones mostren una força personal i una personalitat que és exemplar. Elles determinen seguir el seu camí, elles tenen les seves prioritats diferents i s'hi adhereixen. I és una adherència que no és censurada en cap moment. Fet i fet, les dones o són representades com molt bona gent. I aquest rebuig de l'estimada també segueix el tema central de la pel·lícula, que és la illa, perquè la illa se converteix en l'estimada de tots els homes. És la seva prioritat que adoren i estimen. L'emblema humà de la illa és, per exemple, el jove Joan. Aquest xic és sordomut, o sigui, és com la illa, és com el medi ambient que no pot parlar en la seva pròpia defensa i fa falta que tots els altres actuen per ell, per tal de donar-li una veu a la illa i la seva protecció. Tanmateix, la importància de la qüestió del gènere no acaba així. Aquesta classe d'acostament genèric també suggereix que seria precisament en les petites diferències entre la pel·lícula particular i la norma de la convenció, és a dir, amb la versió estàndard de la categoria, on trobarem el significat del film. I partint d'aquesta base, ens proposem oferir el resum del tractament d'una sèrie de temes claus en aquesta pel·lícula, per a fer, a continuació, una comparació amb el seu tractament en el cinema convencional. Esperem, d'aquesta forma, comprendre millor el contingut i la seva presentació. En l'illa de l'holandès hem vist que les aventures amoroses no tenen èxit. Fet i fet, de totes les relacions només se salva una. Com s'explica això? Normalment, els protagonistes d'aquest gènere d'aventures sempre acaben la pel·lícula amb la dona dels seus somnis. Doncs què pretén dir-nos el director Siegfried Monleon en aquesta irregularitat? Doncs aquest fracàs sentimental sembla indicar que la prioritat en aquesta pel·lícula no és l'interès del protagonista, sinó la defensa del medi ambient.
I el director sembla estar intentant comunicar-nos que la defensa del medi ambient té el seu preu, que moltes voltes el fracàs personal ve implícit en la lluita de protecció ecològica. La jove sueca Greta Thunberg ens ho ha repetit moltes voltes. Defensar el medi ambient significa sacrificar els luxes personals. I crec que aquest missatge ve implícit en el fracàs de la vida sentimental dels nostres protagonistes. Pensant en el cine convencional, és molt fàcil determinar la condició dels protagonistes o de les estrelles de pantalla. El típic estrella de pantalla és alt, fort, molt fotogènic i, sobretot, molt guapo. Però si considerem el cas dels actors de L'Illa de l'Holandès, podem veure que no. Dalmau és molt lleuger. És una pluma, bàsicament. Doctor Ferrus és borratxo i panxut. I l'alcalde tampoc té pinta d'actor de Hollywood. Molt bé, què pretén dir-nos amb aquesta diferència en el repart? Els actors que tenim davant nosaltres en la pantalla d'aquesta pel·lícula són gent normal. Els podríem trobar en qualsevol carrer de qualsevol ciutat del món. I jo crec que això és important. És important perquè ens demostra que la defensa del medi ambient no és cosa d'estrelles de pantalla, no és cosa de superstars, sinó és la responsabilitat de nosaltres tots. També és important apreciar l'expressió cinematogràfica per la seva tècnica. I en aquesta pel·lícula es pot veure clarament com la tècnica del director i el seu director artístic confirma la sintonia entre el medi ambient i els seus defensors. I això queda confirmat o queda expressat amb referència a dues maneres diferents de mirar. En primer lloc, amb els defensors de la illa ens trobem amb una mirada d'encís, d'encant i d'admiració davant la bellesa de l'illa i la seva immensitat. Fet i fet, aquesta bellesa natural inspira una reacció gairebé mística o espiritual entre aquesta gent que queda parada davant la seva enormitat. Dos exemples molt fàcils són l'aspecte, la reacció, l'impacte físic que veiem amb el doctor Ferrus i també Dalmau quan contemplen l'entorn natural. El doctor Ferrus segut al moll de ses salines, gairebé en un moment místic d'apreciació de la natura. I una seqüència crucial que és l'arribada de Dalmau a l'hostal de la illa ens serveix d'exemple de com ell reacciona davant la bellesa natural. Ara, per banda contrària, la mirada dels que volen explotar la illa i dedicar-la a la comercialització és d'un altre caire completament.
ells tendeixen, en primer lloc, a reduir tot. No és la enormitat, sinó la reducció que els inspira. L'exemple del model que té el funcionari franquista que vol comercialitzar la illa ens crida l'atenció en primer lloc. Aquesta mirada reduccionista també s'expressa per mitjà del control o el que diem en anglès surveillance, la vigilància, el control visual. Repetidament en la pel·lícula veiem com aquesta gent mira, fa d'espia, controla. És un voyeurisme amb ganes de controlar. És un voyeurisme amb la intenció de confinar i de controlar. Generalment, en les pel·lícules d'aventures, la narració és ràpida i conseqüent. És a dir, que cada event dona lloc a un altre i trobem que amb aquesta coherència arribem al final climàtic. Curiós, no?, doncs, que en aquesta pel·lícula veiem tot el contrari. I la tècnica que gasta el director per aconseguir aquest efecte diferent es diu temps mort. O sigui, el trencament o l'aturada de la seqüència d'acció. El temps s'atura i la càmera demora sobre un individu per deixar respirar i apreciar la immensitat de l'entorn natural. I així farem meves les paraules del distingit crític cinematogràfic Martin Lefebvre, que descriu d'aquesta forma el trencament que implica el temps mort amb la narrativa convencional del cinema i la possibilitat que ofereix a la promoció del missatge ecològic. Lefebvre diu que la contemplació de l'escena, el temps mort, l'allibera momentàniament de la seva funció narrativa, efectuant un canvi del mode narratiu al mode espectacular. I això és el que ens ofereix aquesta pel·lícula, una alternativa al mode narratiu del cine d'aventures que queda substituït pel mode espectacular. Esta pel·lícula ens deixa apreciar la immensa bellesa de l'entorn natural. En conclusió, solament voldria fer dos comentaris més sobre aquesta pel·lícula tan i tan necessària per la defensa del medi ambient. En primer lloc, notem una barreja completa dels accents dels actors que parlen amb un accent oriental o occidental. Això demostra la implicació compartida per tots els habitants dels països de parla catalana respecte de la protecció del medi ambient. És un deure compartit protegir i no destrossar més el medi ambient.
una menció especial, crec, per la fantàstica Cristina Plazas, encara que siga de Madrid, parla un valencià fenomenal. El segon punt és de molta més importància. Tot i la fascinació que ens proporciona aquesta narració i intriga de la pluma de Ferran Torrent, trobem que té una consistència amb la realitat. Si llegim, per exemple, la història contemporània de Formentera, trobem que hi hagué durant molts decennis una lluita entre els habitants de la illa, per una banda, que volien defensar la seva illa, i les autoritats polítiques i la justícia espanyola, que volia el contrari, que era sotmetre la illa a la inversió estrangera de la indústria turística. Aquesta dimensió és molt important perquè ens demostra que el tema central no és solament conceptual, que va acabar, curiosament, amb la victòria dels habitants de la illa que buscaven protegir l'entorn natural. Això és un element fascinant perquè ens demostra que el moviment ecologista pot triomfar i ens invita a participar en la protecció del medi ambient internacionalment parlant.